La cultura catalana és una dels pilastres de la vida del nostre departament. Ha d'existir i ser desenvolupada cada dia en totes les seues formes, tal com l'aprenentatge de la llengua o la pràctica dels balls i cants tradicionals. El 31 de març, sigueu nombrosos a ajuntar-vos al LibDub del Castillet a Perpinyà perquè visqui i sigui reconeixit per tothom la llengua catalana. Visca Catalunya!